L'Esbart Olot recuperarà el Ball Pla a aquestes festes d'altura. L'entitat vol restablir aquest element característic de les festes que va desaparèixer fa 37 anys i ho vol fer tornant a l'origen popular de la dansa. Per saber com es vol fer, entrevistem a Àlvar Borrell, director artístic de l'Esbart Olot. Benvingut. Hola. El Ball Pla es va deixar de fer l'any 1978, en part també perquè anava acompanyat de tota una polèmica que es deia que anava en contra de... que donava una imatge elitista del ball, que no és el que vosaltres voleu fer, sinó que vosaltres, com deia, voleu anar a l'origen, no? Exacte. El Ball Pla, la gent, el primer que ha de tenir molt clar és que és una dansa. I està molt estesa arreu de Catalunya, cada poble tenia la seva dansa, la seva versió del Ball Pla, que es ballava per la festa major, per alguna festa, el que fos. A Olot, no obstant, aquest Ball Pla va anar degenerant, amb el temps es va deixar de fer la dansa i es va convertir en un passeig que també, alhora, amb el temps, es va anar convertint, doncs, diguéssim, en un acte molt elitista, molt lligat a les famílies adinerades, que feien com el seu passeig per Olot per demostrar, diguéssim, el seu poder, i la gent, clar, òbviament, li resultava un acte antipàtic. I per això, llavors, va aparèixer tota aquesta polèmica i es va deixar de fer. Vosaltres el que voleu és tornar a l'origen del ball. Com és aquest ball? Aquest ball... és bastant semblant a tots els ballplans que dic que s'han fet arreu de Catalunya i als països catalans. És una dansa que es balla per parelles, en rotllana, que té uns passos que són poc saltats, d'aquí ve el nom de ballplà, i que segueix un compàs ternari que comença per un passeig i llavors van venir les seves variacions. És un ball que el pot ballar tothom, no s'ha de saber ballar prèviament per poder-lo fer. És una cosa molt, molt, molt senzilla, perquè algú se'n faci una idea, ja que aquí a Olot no el tenim gaire present el Ball Pla, no cal que marxem gaire lluny, podem anar a Ridaura, que hi ha el Ball del Gambeto. El Ball del Gambeto és un estil de Ball Pla, també. I la gent, doncs, perquè tingui una referència, diguéssim, pot basar-se en el Ball del Gambeto. És un ball molt senzillet, molt assequible i que amb res es pot aprendre. Per tota aquella gent que hi vulgui participar, què és el que han de fer? Nosaltres demanem que, clar, com que la dansa, diguéssim, s'ha d'aprendre, organitzarem uns 4 tallers al nostre local, que estan al carrer Gerani 50, a la segona quinzena d'agost, i la gent, el que sí que demanem és que la gent que vulgui participar, doncs, que vingui almenys amb alguna d'aquestes sessions, que s'aprengui el ball, almenys aquest primer any, que serà així la novetat, i llavors, doncs, que s'inscrigui per participar. Doncs el diumenge 6, a 6:45 del vespre, el podrem veure a la plaça Major, enmig de les festes majors, de Olot, les festes d'altura. Moltes gràcies, Àlvar, per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres.